ben acompanyat. Sí, l'esport, sí. És que anem sovint perquè a més... Je compte sur Vivien, sponsor Vivien. Molt bé. Quins teniu? 100... No? Molt bé. Un any més, serveixi aquesta trobada per homenatjar tots els caiguts a la batalla. Seguim igual arreu del món. Això em fa pensar molt, no trobeu? De patir una terrible experiència, la terrible experiència de lluitar al front. Estimats fills que no tindré, estos dies està plovent i els feixistes han aturat els atacs. Cura sempre tomba i sempre gira. Ella sempre reviscola, no com natros. Plou i ho deixem caure, arrecerats als nostres forats com los moixons dins d'un niu. I l'aigua cau sobre els pelligots en què s'ha convertit el nostre uniforme. Cau sobre la nostra pell renegrida, plena de traus i d'esgarranys. Plou el paisatge devastat, sobre els retronadis ferits. Mare! Mare! Verà del triomf del feixisme, una reculada a la terra. El poble encara hi era. Només que ja no era un poble. Era només un grapat de pedres dominant. Hi ha cap sement que pugui ser fertilitzat. És un fet que encara em costa de creure. Un fet que pareix que l'aigua